Avui, 28 de febrer, és el Dia Mundial de les Malalties Minoritàries i enguany es dedica a la investigació. La feina dels nostres investigadors és l'única esperança per a milers de famílies. L'Axel pateix neurofibromatosi des que va néixer fa 4 anys, una malaltia que no té cura i que ja l'ha sotmès a 2 anys de quimioteràpia i 4 operacions. Nosaltres ens llevem cada dia amb el desig de que aquesta malaltia s'acabi i que es pugui investigar. Llavors, per això sempre estem demanant col·laboració ciutadana o a les empreses perquè ens donin diners. En aquest laboratori investiguen tractaments personalitzats. Implantem el tumor maligne del pacient directament al ratolí per fer com un model personalitzat a temps real. Amb aquests ratolins intentem provar diferents fàrmacs. La Paula, de 3 anys i mig, pateix síndrome de Rett, una malaltia que afecta 3.500 nenes de tota Espanya i els provoca invalidesa absoluta. S'ha aconseguit curar del tot en models de ratolins. Això és el que ens fa tenir esperança que en humans algun dia també aconseguirem trobar la manera d'aconseguir-ho revertir. Es un reto diario, es decir, cada día nos esforzamos un montón los dos, Raquel y yo. Es muy frustrante ver que los gobiernos no nos ayudan lo suficiente. Famílies i investigadors demanen recursos per poder investigar i revertir malalties que, com aquestes, encara no tenen cura.